Sota el lema Valldoreix dona força al moviment jove, aquest dissabte s'ha inaugurat l'Espai Jove de Valldoreix. I ho ha fet amb tot tipus d'activitats. Bumper balls, un concurs a través d'Instagram, una recollida de propostes, un concert de hip-hop, Los pocos que lo hacemos antiventas, caerse rompedientes. Salimos a la calle confiando en nuestros entes, razones y principios, valores independientes. Mi alma vuela, se despega de la carne y se hace grande. Mi conciencia ya se expande y mi mente descansada visualiza las palabras. ¿Por qué? Pregunta sin respuesta. Hoy mamá naturaleza se siente vieja y funesta. ¿Pedís la paz? ¿Veréis la guerra? La paz no és la guerra. Per importància, la realitat banal en un complex món és flexible. I de qüestions de consciència que m'allunyen de la terra. La veritat no té sentit si no s'expressa. Si no s'expressa. una mostra de grafitis, He vuelto a escribir, ya hacía tiempo que pasa lento, pero hay que vivir el momento, sí, ahora soy feliz, aléjate de mí, no vuelvas a traer la tormenta, ya estoy harto de sufrir, ahora tengo un pico en el que compartir skills, puedo sentir la paz en mí, pero me dura 2 minutos, tempus fugi, la realidad es complicada como un cubo de Rubik, yo quiero más music, just move it, muy rápido, so Clooney, move your head, move your body. i l'actuació d'Envy DJs. L'Espai Jove estarà ubicat al NEC i obrirà els dimarts i dijous de 6:30 a 8:30. Compta amb un espai d'ús lliure amb play i projector. I s'hi realitzaran activitats, tallers, cursos, xerrades, cinefòrums i assessorament. Per tal de tirar endavant el projecte, s'ha creat una assemblea jove per construir aquest espai jove. Doncs res, animo tots els joves que vulguin participar a l'Assemblea Jove, que són reunions mensuals on vulguin aportar les seves idees i proposar activitats i concerts, el que vulguin, que es posin en contacte amb nosaltres a l'espaijove@vdx.cat.